La pujada del magma està succeint a tot el món. I aquest procés només empitjora. A causa del desplaçament del nucli, les forces centrífugues s'acceleren i els salts del nucli comencen a empènyer bruscament el magma cap a fora. La pujada del magma ja està provocant eixams de terratrèmols a Islàndia. Això és l'ebullició del magma, les explosions de cavitació. 1000 esdeveniments al dia. Penseu-hi, a les entranyes del nostre planeta van començar a produir-se les explosions en la seva potència equivalents a les explosions de milers de bombes nuclears. La pujada del magma provoca erupcions volcàniques. Un dels supervolcans més famosos, Yellowstone, està mostrant signes alarmants d'activitat sísmica. Cada 12.000 anys hi ha hagut un augment anòmal de l'activitat volcànica. Els cataclismes cíclics es produeixen precisament cada 12.000 anys. Els investigadors creuen que aquesta ciclicitat és de naturalesa galàctica. Hem calculat les etapes, quan hi haurà un pic i com acabarà. Més endavant, les catàstrofes climàtiques seran moltes vegades més greus i destructives. I el planeta no lesi sobreviure. Estem entrant en un cicle més perillós de cataclismes de 24.000 anys. Al mateix temps, l'ecologia del planeta està matada i la immunitat del planeta es debil. De fet, el veritable problema està per davant. Quant de temps falta perquè passi la catàstrofe del nostre cicle?